Avui som a Vilanova i la Geltrú. Ole tu! Ole tu! Està molt bé que les ciutats dediquin zones verdes a posar arbres i jardins, però d'aquí a posar dos arbres al mig del carrer... ¡Qué cosas, qué inventos! Ven, que... Yo no soy catalana. Da igual, no pasa nada. Y yo no quiero la independencia. Tranquila, mujer, tranquila. Yo no soy catalana, porque no soy catalana. ¿De dónde es No usted? hablo catalán porque no me da la gana. Claro, hombre. Soy extremeña. Ah, extremeña, pues ya está. Y los extremeños somos así. Pues recuerdos, ¿eh? Oye, como me sacáis por la tele, ¿en qué canal se ve? Esto, en Canal Extremadura. Ara m'he cagat! Què us passa aquí a Vilanova i la Geltrú amb els arbres? No sé anar. Com és que hi tenen un arbre aquí al mig? Què ha passat? Doncs mira, perquè els que van dissenyar les cases i el carrer no es van veu que trucar, no es van trucar, no es van posar d'acord. no es van comunicar. Com s'ho fan per sortir del garatge? No sortim, Ah, no surten. ni entrem. Surrealista. Al mig de la porta. Centrat. Està bé. Per mi que el van medir. Bueno, no pasa nada. Un carrer. A la meva esquerra, cases. A l'altra banda, res. On posem la vorera? A l'altra banda. Això és perillós. Imagineu que surto de casa i passa un cotxe. Teatro del bueno. Què hagués passat si el cotxe anés a 100 per hora? A mi me da pena el chico. Si viu bé aquí a Vilanova o no? A tot arreu es viu bé si un vol. Ah, Si no vol, no es viu bé. Jo soc de la Geltrú, Entenem, això és diferent, això. Los de Vilanova se'n coneixen ells i no en diu ni bon dia, ni adeu, ni res. Però jo t'explicaré el per què. Aviam. Perquè la Geltrú és petita encara, no ha crescut. I Vilanova s'ha fet molt gran. Vilanova s'ha fet gran de lo que vas robar de la Geltrú. Ojo, Hi ha rivalitat entre No, Vilanova... tot això no. No, i ara? La Núria, Això feia. que treballava al mercat. I tant. Què feia el bacallaner? Ai, aquell bacallaner, que guarro. Tenia el bacallà en remull, allà agafava una pinta que portava aquí, amb el suc d'aquell bacallà, Sí. es pentinava. Juanito, vostè era barber. Sí. Sí? Doncs mira, que li ensenyaré uns pentinats. A veure... Què li sembla aquest pentinat? Aquest de Messi. Això ara, aquest noi, con la barba negra i el cabell d'així, això sembla Charles Rivers, el pallasso aquest de Cubelles. Vostès què els hi sembla, el pentinat d'en Messi? Home, jo em sembla que és el Messi. Sí. Sí, és El Messi. Messi pintat d'arròs i la barba. A tenir la cara llarga, Sí. jo hubiese tallat més cabell de sobre perquè li fes una mica bombejada i no se li veria la cara tan llarga. Tan llarga. Com ara a tu. Sí. Se te veu més perquè t'han fet més curt aquí. Vale. Perquè no se te vegi tot rodó. Això, aquest cabell tapat, anant tapant aquí. Anar tapant una mica les entrades la aquestes. centrada, que és Sí. aquí, una mica Però vol dir que hi ha gaire res a fer, ja, no? Ya está, eso más claro que los cañamones de Aquilo. Voltant per aquí a Vilanova, ja he vist una zona que hi ha uns carmels dibuixats a terra. Què és allò? Per carnaval es tiren molts carmelos. Molts carmelos, sí. Els agraden aquells carmelos allà a terra dibuixats? No valen res. I després acompanyem en Ricardo a recollir carmels. Ole tu! Ole tu! Tot això és la zona dels carmelos. I tot això són els carmelos. Bueno, maco perquè sí. Bueno, que són carmelos perquè vostè ho sap, però també podrien ser calamars a la planxa, si no saps què Sí, és. bueno, però calamar la planxa aquí no és típic. Me la suda. És com una zona habilitada per tirar carmelos. Tirem carmelos. Si és obligat a tirar carmelos, doncs carmelos. Tirem carmelos. Vinga. I ja està. Carmelos! No sé qui és aquest. Una fiesta de la leche, vamos. ¿Usted estuvo aquí el día que pintaron esto? Sí, ¿Ah, sí? sí. ¿Qué pasó? ¿Cómo fue? Pintaban Paso Cebra. Yo estaba por ahí siempre esperando a la mujer y Sí. entonces el concejal dice, bueno, pues aquí, ¿qué vamos a hacer? Ya sabes que he pensado que pintar caramelo. Así, de esa manera. Así lo decidieron. Pues pintar caramelo. Caramelos. Molt ben pensat, doctor. Ole tu! Ole tu!